L'Ajuntament de Riba-roja anuncia mitjançant el comunicat oficial de cada setmana el total de casos dels últims 7 dies. Per primera vegada es crea un Consell de la Infància i Adolescència per tal que els més joves i menuts participen en les decisions de Riba-roja. Es preveu acabar les rotondes i el carril per a ciclovianants en juliol i millorar la connexió a l'entrada del bypass. La plaça de l'Ajuntament es va omplir el divendres per tal de sumar-se al moviment feminista arrel els últims successos de violència masclista. Els majors de 55 anys gaudeixen del programa saludable del major al Parc Maldonado amb zumba, pilates i ball. Riba-roja rep un diploma que acredita la seva adhesió a la xarxa salut de municipis de la Comunitat Valenciana. El Riba-roja Club de Futbol es juga l'ascens a tercera divisió després d'empatar a punts contra el tercer i el divendres tindrà la seva primera gran cita. Metasport celebra una nova edició de la Trail amb tres distàncies diferents, 5K, 10K i 21K, durant una jornada molt calorosa. Hola, què tal? Un dia més, estem ací a 7 dies notícies de la setmana. Com heu vist els sumaris, per a l'informatiu d'avui hi ha molts temes a tractar, però iniciem l'actualitat local com cada setmana amb les dades i la informació més destacada sobre la Covid-19 al nostre municipi. Buenas tardes a todos. Les traemos nuevamente una semana más los datos del seguimiento del COVID. Decirles que el Centro de Salud de la semana del 7 al 13 de junio nos ha pasado los siguientes datos. Han sido dos los positivos de esta semana. En la semana pasada les comenté que eran 6, esta semana son 2 los positivos que añadimos, lo que supone un 8,47 de repercusión cada 100.000 habitantes. 29 son los PCRs que se han hecho en el Centro de Salud y 41 los test rápidos. Informarles también que la semana pasada hubieron vacunaciones de lunes a domingo. En principio fue de lunes a viernes y nos avisaron y también el sábado de 8 a 1 hubieron vacunaciones y han estado avisados hasta vecinos nuestros con fechas de nacimiento hasta el año 73. Esta semana hemos comenzado hoy, martes, las vacunaciones. Inicialmente la previsión sería para martes, miércoles, jueves y viernes y sería un total de 1.535 personas las que se vacunarían esta semana. Nada, decirles también o recordarles la cautela que hay que tener. Nuestro equipo de policía sigue controlando aquellas zonas donde hay más multitud de gente o hay más asociación de personas, pues para recordar, como siempre, pues que seguimos en el COVID, están a las vacunaciones, pero hay que seguir siendo conscientes de que hay que guardar las distancias, la higiene y las mascarillas. También recordarles que seguimos con las medidas que ya les comenté la semana pasada, que se instauraron y que estarán hasta el 30 de junio. Nada más, como todas las semanas, desearles que se cuiden mucho, que tengamos mucha responsabilidad y que sigamos teniendo estos datos tan buenos que estamos teniendo. Buenas tardes. Per primera vegada, Riba-roja ha constituït un Consell de la Infància i Adolescència, pel que aquesta setmana el Saló de Plens de l'Ajuntament es va omplir de representants de cada centre educatiu per tal de presentar-se i poder iniciar el Consell el pròxim mes de setembre. Aquesta setmana s'ha reunit per primera vegada en la història del nostre municipi el Consell de la Infància i Adolescència. El dijous sigue la sessió constitutiva on els alumnes de primària, secundària, del Conservatori de Música i Dansa, l'ESAMPA, i els diferents grups polítics de la corporació. Tots ells es van presentar per primera vegada. El Consell de la Infància va tindre representants d'alumnes de col·les, d'AMPES i també de partits polítics. Vam elaborar a l'inici de la legislatura un reglament a partir del qual hem de treballar i nada, pues el que es tracta és de donar participació a l'alumnat de Riba-roja per a veure què coses, què accions volen que fem, quines propostes volen fer-nos per al nostre municipi. El Consell pretén ser una via de participació del col·lectiu infantil i adolescent que els permetrà emetre la seva veu com a subjectes actius de la societat. Tindrà caràcter consultiu de participació i assessorament respecte de l'Ajuntament sobre totes aquelles qüestions que afecten a aquest col·lectiu social. Cada centre educatiu ha escollit els seus representants a les seues aules. L'any passat varen fer unes votacions en classe i varen eixir uns elegits. Sempre em presentar les coses, me pareix interessant saber més coses. El primer de tot vam veure els xiquets que siguin responsables i vam preguntar un per un quin volia fins arribar a mi
I això em van preguntar si volia i doncs res, no tenia ningú problema. Tot i que aquesta va ser la primera sessió de constitució i presentació de tots els membres, alguns d'ells ja ens han avançat quines seran les seues propostes per al pròxim mes de setembre. Un missatge d'igualtat. Jo tinc una proposta de Ribarrotxa, ficar més jocs deportius, per exemple un camp de futbol o algun camp de bàsquet, de vòlei o alguna cosa així. I l'altra proposta és fer un joc d'intercanvi de llibres per a que cadascú, per exemple una pàgina web, es registre a Sin Ribarrotxa i ofereixis els llibres que té i agafa uns als altres i quan se'l llig se'l torna. Aquest consell forma part del Pla de la Infància que s'està elaborant al nostre municipi per tal que els menuts i joves de Ribarrotxa tinguin veu a les decisions del poble. La inauguració de les rotondes de la CB336 que connecta el municipi amb les urbanitzacions de la zona nord cada vegada està més a prop i no sols hi ha una millora de la seguretat vial, sinó que també es millora les connexions per als vianants. Vos ho contem tot. Ribarrotxa millora la mobilitat i la seguretat vial. Això ho fa mitjançant les obres de remodelació del pont de la CB336 en direcció cap a les urbanitzacions del nord de Ribarrotxa. Estem fent les dues rotondes de salida desde Ribarroja hacia la Pobla y la Liana San Antonio Benajever. La primera es nada más salir del puente y la otra pues cuando nos desviamos a San Antonio. Si no pasa nada, las previsiones están siendo muy favorables, están yendo según el planning que tenían previsto y final de este mes de junio o principios de julio pensamos que ya estarán totalmente terminadas las actuaciones. Un fet que suposa un canvi històric per al municipi, ja que s'afegirà, a més de les rotondes, un carril per a vianants i bicicletes. Que además se va a condicionar el puente para que la gente pueda venir peatonalmente y haya una comunicación con el casco y también paralelamente por parte del ayuntamiento en los presupuestos del 2021 y además en las subvenciones que nos vienen desde la Diputación, pues vamos a terminar de hacer esa conexión que sería de la rotonda que sale, que te desvías hacia San Antonio Benajer, pues la subida al Molinet, paseo del Molinet y ya conectar todo lo que son las urbanizaciones de zona norte junto al Club de Navarrete, porque también tenemos incluida una pasarela que cruzaría el barranco de Mandor. La idea es poder tener una conexión en la que cualquier vecino de las urbanizaciones Zona Norte o del Spous, caminando en bicicleta, pueda comunicarse tanto con el casco como con el resto de urbanizaciones, a excepción de la Reba, que bueno, esa se nos queda un poco más aislada. D'altra banda, recentment el ple ha aprovat un acord per tal de millorar també un dels punts negres per a la circulació de vehicles a l'entrada del bypass. No está ya en nuestro término porque pertenece a Manises, pero lo sufrimos los vecinos de Ribarroja, que es la conexión al bypass. Y bueno, sí que es verdad que dimos muy buenas noticias porque en las reuniones que hemos tenido tanto con el diputado de carreteras como con la parte técnica de carreteras que estuvieron aquí a mediados de mayo, pues la previsión es que en este segundo semestre empiecen las obras de esas dos rotondas. Están esperando que termine el EMSI con la canalización, el conducto, el macroconducto que los quedamos por allí, pues lo veremos, el tubo ese azul por el tema de la red de agua potable que lleva suministra agua a Valencia ciudad. Y a final de este año, si todo va bien, pues esas rotondas estarían en marcha. Lo que llevamos al pleno es que bueno, no se queden ahí. La carretera CV370, que sería la conexión de Ribarroja con, en este caso con el bypass, tenía 5 fases, se ejecutaron 3 de ellas. La cuarta y la quinta sería el desdoblamiento desde la rotonda del Spous a esa conexión del bypass y las propias rotondas, y lo que queremos es que tengan esa consideración y que para el presupuesto del 2022 esa obra también se haga. Ambdues actuacions tenen l'objectiu de fer les carreteres i la mobilitat més segura al nostre municipi. A més, és una reivindicació històrica per tots i es preveu que aquest 2021 estiguin finalitzades les dues actuacions. El divendres passat es van viure 3 episodis de violència masclista. Pel matí vam conèixer que s'havia trobat el cos de la menuda Olivia, presumptament assassinada per son pare. Més tard, el presumpte assassí de Rocío Caiz, que resultava ser la seva exparella, confessava el crim. I finalment, la conclusió de la Policia Nacional afirmant que la mort d'una jove a Eivissa s'havia produït presumptament per la seva parella. Per això, el moviment feminista va organitzar una concentració als diferents municipis. A Ribarrotxa es va celebrar a la plaça de l'Ajuntament. Estem per una emergència feminista. Pense que és molt gordo el que ha passat. Durant l'any 2021 portem 18 dones assassinades per violència machista i pense que això és una alarma
que pense que no tenim que normalitzar i que teníem que avui estar tots així concentrats per tots els fets que han passat. El cas de les xiquetes de Tenerife és violència clarament masclista, violència vicària, que el que fa és que anul·la ja completament en vida a la dona. Devem de posar tots els mecanismes a nivell institucional, a tots els nivells i que pense que devem de treballar tots a una per a que això no torni a ocorrir. Fins a la plaça es desplaçaren desenes de veïns i associacions per tal de mostrar la seva repulsa contra el masclisme i la violència masclista. Ho feren amb pancartes i amb un silenci que deia més que qualsevol paraula. Es indignante lo que está pasando con las mujeres y los niños. Somos el 50% de la población y lo que no puede ser es que nos sigan asesinando. Estamos hartas de la justicia patriarcal, estamos hartas de las sentencias que están saliendo, estamos hartas de que en los institutos y en los colegios no se esté dando una educación en igualdad y estamos hartas del que el machismo se esté blanqueando. Yo espero que me va a impactar bastante la noticia. I no sé, és com que vull donar que a mi sí que m'importa el que ha passat i jo m'he informat molt amb els meus companys i és com molt difícil la situació, crec, per a la seva família i nosaltres estem així per a donar-li apoi. A més, part de la corporació municipal va estar present en suport a totes les víctimes del masclisme. L'Esquerra fins i tot va esmenar una proposta contra els maltractadors. Per a nosaltres, per a l'Esquerra, això és una situació molt lamentable i que la causa la trobem precisament en la poca fragilitat que tenen els homes, no?, per a afrontar una crisi que realment és de la seva educació i que la canalitzen per la violència. Per tant, queda ben clar i evident a partir d'ara, que ja estava clar, però jo crec que a partir d'ara que hi ha que retirar el turno de visites per als maltractadors, almenys cautelarment, fins que tinguin una sentència i en el moment que hi hagi una sentència, retirar-les la visita dels xiquets i xiquetes per a sempre. Poc més es va poder dir en una concentració on la ràbia i les ganes per acabar amb la violència masclista estaven molt presents. Els majors han de seguir fent esport, tot i l'aturament de les activitats durant llargs períodes arrel la pandèmia. Per això el Parc Maldonado se segueix exercitant el cos per als més majors en el programa saludable per a majors de 55 anys. El Parc Maldonado és un espai únic per a gaudir de l'aire lliure a Riba-roja i si això li afegeixes fer esport en aquest punt encara el fa més únic. En concret es realitzen activitats per a majors de 55 anys, des de zumba i pilates fins a balls de saló. Pues de todo, cha-cha-cha, bachata, merengue, de todo. Lo que me gusta mucho el baile, porque me encanta. Venir aquí al aire libre y a los pinos y a todo. Unes activitats que motiven i molt els seus usuaris per tal de mantindre's en forma i per deixar enrere els mesos de tancament i restriccions més dures per la pandèmia. Muy, muy emotivo. La primera clase fue, pues, para ellos y para mí emotiva porque llevamos un año duro. Duro, y ellos tenían ganas ya de que nos reencontráramos y nos viéramos en presencia. Aquestes activitats es duran a la fi fins al 30 de juny, però encara queda molt d'estiu per oferir tallers i esports a tots els usuaris. Dins de les activitats que es fan dins del programa del major tenen les físiques i també les cognitives. Les físiques són, pues, ellos fan ball, fan zumba, fan gimnàsia en línia i fan també taller de memòria, fotografia, pintura, mòbils, en fi, tenen diverses activitats que també les feien des de casa, dins de la pandèmia, i alguns presencials dins de les normes que ens indicaven. Però bueno, com he dit abans, pues, ja esperant tots la nova normalitat i aquest estiu, pues, que tinguem tots, pues, un millor estiu que el 2020. Aquesta setmana Riba-roja ha rebut un diploma on s'acredita la seva adhesió a la xarxa Salut, una xarxa de municipis de la Comunitat Valenciana que se sumen al quart pla de salut de la comunitat. Això té com a objectiu promoure la salut local i les actuacions en aquesta àrea. Però és un programa que el que intenta és assolir una xarxa de municipis saludables i, a més, que tingui una sostenibilitat en el temps i així brindar a la població l'oportunitat de tindre una vida saludable. Els avantatges de pertànyer a la xarxa de salut són participar en el desplegament del quart pla de salut de la Comunitat Valenciana,
accedir a subvencions que des de la Conselleria de Sanitat Universal i Salut Pública es convoquen, participar en jornades, seminaris i tallers orientats a l'intercanvi d'experiències de promoció de la salut, divulgar les experiències i activitats a través de l'Observatori Valencià de Salut mitjançant l'espai per a accions de promoció de la salut i actius o recursos que generen salut, obtindre resultats de millora de la salut i qualitat de vida de la població i d'entorns del municipi, millorar la participació, la convivència i la cohesió social en el municipi, contribuir a la reducció de desigualtats en salut en l'àmbit local. A més, a Riba Roja hi ha diversos espais que ja busquen la millora de la qualitat de vida i salut dels seus veïns. Bueno, en principio queremos que la gente no evite, aparque el sedentarismo y salga por los carriles que tenemos biosaludables, que queremos, estamos ampliando muchos carriles en queremos que conecte Santa Rosa con el municipio, aparte de todos los que tenemos, que desde Villa Marchante hasta Valencia la Bella. Tenemos programas como Estiu-Actiu y Ven-Actiu, que son programas que lo vamos a hacer anualmente, y aparte por los microproyectos que desde el Consejo de Salud queremos sacar adelante. El Riba Roja Club de Futbol se suma als partits de promoció per a pujar a tercera divisió la pròxima temporada. Tot es va decidir en l'última jornada on els nostres s'enfrontaren contra un fort huracán. Ara sols queda preparar-se per a uns partits contra uns difícils rivals. El Riba Roja Club de Futbol ha aconseguit plantar-se en els partits de promoció per a tercera divisió. Després d'un final de temporada quasi agredolç, finalment els jugadors han vist com quedar segons empatats a punts amb el tercer li servia per a somiar un any més en l'ascens a la categoria nacional. Al final no hem deixat de creure i s'han classificat per la promo. Els intenté inculcar que no podien baixar els braços, que en el futbol tot podia passar i que devíem estar al final creure en que podíem treure l'objectiu. I mira, i al final així ha sigut. Una temporada diferent por esto del Covid, de los parones que hemos tenido y todo, pero bueno, al final sí, final feliz. La única dificultad que hemos tenido ha sido volver a reengancharnos después de ese parón en enero o febrero y la verdad es que gracias al preparador físico y cuerpo técnico hemos vuelto muy bien a nivel físico. Y bueno, la verdad es que dependiendo de nosotros, podíamos haber acabado la temporada mucho más tranquilos, pero bueno, al fin y al cabo ha sido un final feliz para todos. Des de l'equip afirmen afrontar els partits de promoció amb moltes ganes i molta il·lusió per tal de pujar a tercera divisió. Pel que l'equip continua entrenant al Roberto Gil, sense oblidar que aquest divendres es jugarà el primer partit dels play-offs contra el castellonense. Somos un grupo que llevamos muchos años juntos, con muchas promociones ya, y ese puede ser nuestro punto de ventaja con respecto a otros. Está claro que ves los otros 11 equipos y a lo mejor somos el equipo más humilde, pero a lo mejor seguramente te diga que el mejor bloque y el mejor equipo. Las sensaciones son buenas. La verdad es que el equipo año a año se ha ido mejorando a nivel futbolístico, porque a nivel personal la verdad es que como todos los años muy buen ambiente dentro del vestuario y ya te digo, un grandísimo bloque que yo creo que cada año vamos progresando. És molt bonic de la promoció a tercera divisió, se disfruta molt, és molt intens i jo estic molt content per part de tota la directiva, estem molt contents i sobretot per els jugadors que s'ho han merescut, disfruten jugant a futbol i ho pelen tot. I per la nostra part, jo com a president i també en nom de la junta directiva, nosaltres no volem ningú tipus de pressió per aquests xics. El que volem és que disfruten del futbol, que disfruten cada moment de la promoció, que és molt bonica, i que passi el que de vulga, i ja està. I per a tot el poble de Riba Roja hi ha un missatge per a tots vosaltres. Necessitem a l'afició, a tota l'afició. Necessitem, i la veritat és que volem fer un llamament també a tota l'escola, també de tots els jugadors i jugadores del Riba Roja Club de Futbol, perquè vinguin així tots a animar al seu equip, que és el seu equip, és l'equip de tots, i que vinguin a la camiseta roja del Riba Roja i que disfruten del partit. Que vinguin, que apreten, que ens va fer molta falta perquè jo he encontrat un equip que és prou fort, però bueno, que jo crec que es poden plantar cara i que podem eliminar-los. Entonces, que vinguin així i que ens donen aquesta, com l'altre dia en Sagún, quan els últims 10 minuts necessitàvem aquesta espenteta, ens la donaren i la veritat és que va ser molt necessari que l'afició estigui amb nosaltres.
L'esport torna a Riba-roja a poc i ho fa en gran amb la trail que es va celebrar des del poliesportiu i que va estar organitzada per Metasport. Així va ser la jornada del diumenge. L'esport torna a Riba-roja a poc i aquesta vegada en forma de trail. El club de Metasport va organitzar una 21, 10 i 5K per als corredors que volgueren viure una experiència única pel nostre terme. La prova de 21K era el campionat autonòmic de trail de la Federació d'Atletisme de la Comunitat Valenciana. Y la de 5K era la de la mismo campeonato autonómico, pero de categorías menores. 330 corredores aproximadamente en las pruebas de 10 y de 21 y alrededor de 150-170 en la prueba de 5. Muy satisfecho del comportamiento de los deportistas, de los atletas, que han respetado bastante las medidas que nos llevan en esta época. Y nada, a esperar a ver que termine todo como ha empezado, de categoría. El diumenge va ser un dia de molta calor, però també de moltes ganes per a molts atletes que feia temps que no competien. Això sí, molta il·lusió per a aquells que varen pujar al pòdium. Estava disfrutando de ella a tope y a lo que se podía. Mucha calor, sabía que iba a hacer calor, sabía que iba a hacer humedad, entonces he intentado salir calmada y conforme he ido pasando los kilómetros me he ido encontrando mejor, entonces he intentado acabar con fuerza. I és que la preparació per a aquest trail ha sigut complexa en motiu de la pandèmia. Entrenar durante la semana cuando puedas. La verdad, pues por las tardes estamos con el club haciendo series, haciendo cambios de ritmo y haciendo cuestas para luego venir aquí y que no sea la muerte cuando subes un cortafuegos, pero muy bien. Entrenando cada uno cuando estábamos en pandemia por su cuenta, saliendo por ahí por el pueblo, haciendo series y entrenamientos según mi entrenador. Y ahora ya como se puede un poco más, pues en pista de atletismo, haciendo series y cambios de ritmo. Saber mucha montaña, entrenar altitud, series en cuesta y rodajes larguitos. Però aquest esdeveniment és una molt bona notícia, ja que a poc tornen les competicions esportives al calendari de Riba-roja. Queda gusto, mira, aunque los protocolos siguen diciendo que llevemos una mascarilla, que ya está muy bien antes. Y ahora después hay que ir con la mascarilla puesta. Ahora nada, enseguida que me has pillado saliendo de la meta y ahora mismo me la pongo. Y la gente, pues si la ves, todo el mundo está manteniendo la distancia, descansando como puede y agradecer a los vecinos de Riba-roja que han dado ánimos en los últimos metros y ha sido agradecer. I fins ací el programa Sàdies Notícies de la setmana. Nosaltres ens acomiadem, però vos recordem que seguim treballant per tal d'apropar-vos tota l'actualitat de Riba-roja. També podeu seguir informant-vos amb més notícies a les nostres xarxes socials. Moltes gràcies per estar ahí un dia més i esperem que tingueu una molt bona setmana.